Perfecte, la veu ens avisa. Doncs, si ningú té cap dubte d'entrada, passaríem al que és la presentació. Com us deia, farem 3 punts. Una primera introducció de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús a nivell general, que aquesta donaré jo, i la idea és fer-ho molt breu. L'objectiu de la sessió, com veieu, avui és parlar del cohabitatge sènior, no? I del projecte de Can Setanta, en què ens expliquin en quin moment està, quines són les properes passes, no? I com està l'habitatge cooperatiu per persones grans a la ciutat de Barcelona. Però sí que vèiem poder dedicar 5 minutets ara al principi a poder tenir com aquest marc general. I en tot cas, si algú no coneixia l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús i vol saber-ne més, emplaçar-lo a poder assistir a qualsevol de les xerrades que es fan, ja sigui des de Sostre Cívic o de les altres entitats que des de Còpolis participem per promoure i difondre l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Llavors, ja anem per anar avançant a aquest primer punt per explicar-vos el que és el model, l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Dir-vos que culturalment i històricament a casa nostra, quan hem d'accedir a l'habitatge, s'ha plantejat sempre des d'aquesta dicotomia. Aquí veieu un anunci d'una entitat financera, o bé lloguer o bé compra, i per tant, si tu vols tenir un habitatge, bàsicament, ara mateix has d'optar per aquestes dues opcions. I tot un seguit de persones, des de ja fa bastants anys, que plantegen que això genera tot un seguit de limitacions i segurament el fet de tenir un mercat molt destinat a aquestes dues vies ens acaba portant a una mica on estem ara, amb aquesta crisi d'accés a l'habitatge i un dret no garantit. I la lectura que fem, tot un seguit d'entitats que treballem pel dret a l'habitatge, és això, és que l'ús de l'habitatge entès com un bé d'inversió acaba portant a aquestes problemàtiques. Al final s'entén aquest habitatge com una propietat privada per la qual la gent compra no per viure, sinó per poder tenir un rèdit econòmic a mig termini. I això ens porta a tot aquest seguit de problemàtiques i dificultats que planteja que estem vivint ara mateix a Barcelona i altres poblacions del voltant i d'arreu de Catalunya. I davant de tot això, el que es planteja és això, voler transformar la manera d'accedir a l'habitatge, voler transformar aquest model. Un nou model que entengui l'habitatge com un bé d'ús i no pas com un bé d'inversió i que plantegi l'habitatge com aquest element estable i que sigui a un preu assequible i que, per tant, de manera real es pugui fer efectiu aquest dret d'accés a l'habitatge. Quin és aquest model? Doncs, com òbviament us esteu imaginant, és l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, que és aquesta alternativa al model de lloguer, al model de compra. És una alternativa que queda com en un punt mig, té algunes similituds a la lògica de compra i té algunes similituds a la lògica del lloguer. I en què es basa? Doncs es basa en la propietat col·lectiva, en el dret d'ús i en l'organització participativa. Propietat col·lectiva, que vol dir que tots els socis de la cooperativa són copropietaris de tots els habitatges i, per tant, totes les persones tenen la tinença de tots els habitatges. La persona a títol individual el que té és el dret de fer servir l'habitatge, no és aquest dret d'ús, per això li diem habitatge cooperatiu en cessió d'ús, perquè cedeix l'ús de l'habitatge a aquesta persona i aquesta persona el pot fer servir per tota la vida. I la lògica d'organització participativa, que, com dèiem, aquesta propietat col·lectiva es gestiona de manera democràtica entre tots els socis i sòcies. Per tant, són totes les persones que formen part de la cooperativa que prenen les decisions de tot aquest parc d'habitatges. I a diferència de potser el model de cooperatives que teníem als anys 70, 80, que seria com aquell model que nosaltres li diem de promoció, les cooperatives que es feien per fer una promoció i un cop la promoció d'habitatge estava feta, la cooperativa es dissolia. Aquí no, el model de cessió d'ús el que planteja és que la cooperativa sempre perdura durant tota la vida dels habitatges i, per tant, sempre és la cooperativa qui gestiona els habitatges i, per tant, el soci que hi viu participa tant i en quant a soci com a copropietari i té dret de fer servir aquests habitatges i de prendre les decisions. I això, al final, el que busca és això, tenir aquesta estabilitat, que segurament un model de compra també ens donaria. Què passa? Que la compra és molt més difícil, té tot un seguit de responsabilitats i tot un seguit de dificultats en relació, per exemple, a l'accés a una hipoteca.
no? A la vegada aquest model sí que permet aquesta flexibilitat, no? Que segurament doncs, el lloguer també tindria, però el que no té el lloguer és que és estable, no? I per tant amb el model de cessió d'ús aconseguim que sigui estable, flexible, i en tercer lloc transformador, que per nosaltres és molt important, no? És el fet de que aquest habitatge serà sempre com un bé d'ús, no? Per tant serà no especulatiu, sense ànim de lucre, i el que farà és, mica en mica, no? Anar aconseguint que hi hagi un percentatge cada cop més gran d'habitatge no especulatiu, no? I amb la lògica, o intentar aconseguir doncs, que es pugui autorregular el mercat d'habitatge. I per tant, no només aconseguir que la gent que visqui en habitatge cooperatiu en cessió d'ús doncs, hi visqui, no? Unes condicions assequibles, sinó que de retruc, no? Si l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús té un percentatge important, també es regularà la resta, no? De mercat més especulatiu, perquè no? Pel fet de tenir una opció molt més econòmica doncs, s'acabaria regulant. I el que estem dient no ens ho estem inventant, sinó doncs, perquè no? Moltes altres ciutats europees que hi ha, no? L'habitatge cooperatiu i altres formes d'habitatge social que doncs, tenen una bona implementació i tenen un percentatge important, doncs ho aconsegueixen. Aquí veieu un diagrama, així molt senzillet, de com funciona el model. És important entendre, no? Al final hi ha una cooperativa, la cooperativa no és res més que la suma dels socis, i soci vol dir que tu ets copropietari, no? I que per tant formes part i prens part, no? I decideixes de manera democràtica sobre aquesta cooperativa. Les persones el que tenen, com dèiem, és aquesta cessió de l'ús de l'habitatge, i la cooperativa és qui té la tinença, no? És qui és propietària i gestiona aquest patrimoni. I per tant, com aquest triangle doncs, queda tot lligat i s'entén perfectament. Al final, no? Veuríem que pot haver-hi una propietat privada, no? On cadascú és propietari de casa seva, hi hauria una propietat pública, no? També les polítiques públiques d'habitatge s'han portat fins ara, però com veieu, no? Les usuàries no participen de la gestió, no? Tu al final vius en un pis de l'Ajuntament però no decideixes sobre aquell habitatge. La lògica col·lectiva que planteja és això, no? És que entre el conjunt decidim conjuntament, però sí que aquest habitatge és nostre i ens corresponsabilitzem, no? D'això que formem part. Projectes d'habitatge cooperatiu poden haver-hi de molts tipus, no? D'obra nova, de reforma, pot ser de sobresòl privat, és a dir, que la cooperativa compri el sòl, o pot ser una cessió d'un ajuntament, no? I aquí pot haver-hi una àmplia diversitat de projectes. Llavors, avui veureu que expliquem un exemple molt concret, no? Un grup molt concret que farà un projecte molt concret, però que al final el ventall és molt ampli i es poden fer doncs, habitatges molt petits, blocs de pisos molt grans, no? Entorns més rurals, entorns més urbans i tot. Com veieu, l'habitatge cooperatiu no només aposta, no? Per aquesta lògica de no lucre, propietat col·lectiva que havíem parlat i d'autogestió i comunitat, no? Sinó que busca també és aquesta lògica d'habitatge inclusiu, és a dir, que estigui obert a tot tipus de persones, no? I per tant, amb qualsevol tipus de perfil, no? I nosaltres com a entitat, no? Però tot el sector doncs, treballa doncs, això, no? Cada cop poder arribar a un ventall més ampli, a la vegada s'aposta per la replicabilitat i el mercat social, és a dir, el que busca és que tots aquells consums que van associats a l'habitatge vagin a aquesta lògica d'economia cooperativa, no? I per tant, doncs, si hem de consumir electricitat, doncs poder consumir-la a una cooperativa, no? d'energia, com seria el cas de Som Energia, per exemple, no? I així tota la resta de consums que van associats, i com no, però que també és molt important el tema de la sostenibilitat, no? Mediambiental, tant en la part de construcció com després en la part dels consums, no? Mentre els habitatges estan en marxa i la gent hi viu. Tot això que us explico ara, no? I que pot semblar molt nou aquí a Espanya i a Catalunya, doncs són models que ja fa molts anys que funcionen, fa dècades i dècades que estan funcionant, no? A altres països arreu del món. Si us interessa, doncs nosaltres des de Sostre Cívic hem fet una guia, no? Que explica diferents exemples, però podeu trobar, no? Tants altres recursos a diferents espais on parlen d'aquests exemples, no? D'altres països on aquests models d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús doncs, estan implementats i fa temps que funcionen. Com funciona econòmicament? Doncs al final, no? Si la compra és això, no? Aquest sistema que jo faig un pagament inicial que no? En gairebé tots els casos requereix d'un endeutament amb una hipoteca i el lloguer el que es paga són aquestes quotes, no? Que tendeixen a anar pujant en funció del mercat, la cessió d'ús funciona econòmicament que cal fer una aportació inicial que és retornable i és una aportació inicial modesta, no? O un punt assequible, no? Amb una capacitat d'estalvi de les persones, i després es paga una quota d'ús i tot això és a preu de cost. No? Per tant, és aquesta aportació inicial que és retornable quan jo marxo, les mensualitats aquestes no són retornables i són a preu de cost.
I el sistema, a l'hora d'impulsar projectes i cooperatives d'habitatge, al final a Catalunya ara mateix hi ha com dos sistemes principals, on cada grup de persones constitueix una cooperativa i organitza aquesta cooperativa singular amb les 15 famílies que viuen en un bloc d'habitatges es constitueixen per cooperativa, o bé també la lògica de funcionar una cooperativa per projectes, com seria el cas de Sostre Cívic, on hi ha una única cooperativa i els diferents projectes s'ajunten i participen sota el mateix paraigua, sota la mateixa cooperativa, amb tot un seguit d'avantatges, i al final són les dues opcions perquè les conegueu i pugueu impulsar de la manera que creieu. I la clau d'aquest model, i no només l'exemple de Can 70, sinó de tots els projectes d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús ara mateix, és que es construeix de manera col·lectiva i es gestiona de manera col·lectiva. I per tant, és el propi grup qui participa, òbviament acompanyat de tots els equips tècnics, d'arquitectes, de facilitadors i de més tècnics, però al final és el propi grup qui va prenent les decisions i acaba definint el seu projecte d'habitatge. No només penseu en la part arquitectònica, sinó, i avui ja veureu que pesa i agafa una gran força tota la part més convivencial, de cures, de suport mutu en relació a la bellesa, i que, com segurament en una residència tradicional tot això s'externalitza i són uns tècnics que ho gestionen i decideixen, en un model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús per persones grans, això també es defineix i es treballa de manera conjunta i s'organitza de manera conjunta. M'havia proposat no allargar-me gaire, espero no haver estat molt pesat, i en tot cas ara trasllado la paraula als companys de Can 70 perquè segueixin la presentació. Molt bé, gràcies, Abel. Em sembla que aquesta segona part, per parlar una mica pròpiament del cohabitatge sènior, així d'una forma una mica més general, encara no volem entrar en concretar-ho tant en Can 70, tot i que, òbviament, Can 70 veu d'aquesta manera d'entendre l'habitatge i el cohabitatge, que és el cohabitatge sènior. Però ara farem algunes pinzellades de caire general. Deixeu-me dir que jo soc una persona que simplement el que ha fet és adherir-se a aquest projecte en el sentit de treballar-hi i ser-hi, i que, per tant, el meu bagatge no prové d'aquí, ho he anat aprenent a partir d'estar amb Can 70, treballar amb Sostre Cívic i col·laborar amb ells, i, per tant, deixeu-me dir que tot el que us explicaré és experiencial. Per tant, poseu entre cometes, valoreu com això, com experiències personals que tenen el meu valor, i espero que el vostre, però res més, que tot és qüestionable en aquesta vida. Gairebé tot. Mira, ens agradarà començar amb una cita que la fa la Dolors Comas, i que diu: les persones grans no representen les supervivències d'un passat al qual s'aferren, sinó que són subjectes actius en la transformació de les societats. No es poden identificar només, ni pas principalment, amb persones que es troben en situació de dependència, sinó com a subjectes que creen un nou tipus de ciutadania activa que influeix en les decisions socials i polítiques, i que cada cop ho faran més com a fruit de la seva major presència en nombre i en protagonisme. Clar, això no és un evangeli, perquè això serviria per totes les generacions, per tots els grups que puguin treballar un cohabitatge així, o un projecte de vida, no es refereix només al cohabitatge. Però sí que penso que posar-ho en valor justament en la gent gran, que avui en dia potser, en molts casos no, però potser queda en una fase de vida com si estigués en stand-by, en una línia plana, doncs sí que cal posar-ho més de valor i pensar que aquest temps de vida és exactament com qualsevol altre temps de vida. Per tant, volem posar en valor això. Després, jo us diria que hi ha un context també, i un context que s'ha de tenir molt present. L'envelliment de la població és potser una de les transformacions més significatives dels que ens ha tocat viure. Òbviament, som molt més vells que no pas temps enrere. Deixeu-me fer servir la paraula vells. Jo la reivindico. Un altre pot ser que no li agradi. A mi m'agrada. Perquè si la paraula jove agrada, per què no ha d'agradar la de vell? Perquè no som pas un moble, som una persona. I una persona pot ser vella, tranquil·lament. Però és una opinió molt personal. D'aquí a pocs anys, està clar, les ciutats s'hauran d'enfrontar nous reptes. De fet, ja ho estem fent. El creixement de les persones grans és això, és gran. I per tant, necessiten uns espais de participació activa dintre de les ciutats, dintre de, no només de les ciutats, sinó dintre del col·lectiu. I per tant, doncs cal trobar aquesta necessitat d'encaixar-hi tots els gustos, prioritats i necessitats.
I l'actual model d'equipaments, i aquí poso potser un punt ja en un dels eixos que pot guiar una mica quin hauria de ser per nosaltres cap a on haurien de caminar les coses, que l'actual model d'equipaments i serveis per a la gent gran ha de ser capaç d'adaptar-se a aquestes necessitats, no fer una funció absolutament assistencial de les persones, sinó que ha de ser escoltar i treballar conjuntament al final de la vida també en aquest aspecte i buscant la participació, l'engranatge, l'entramat d'aquestes qüestions. Bé, potser és utòpic, però l'utopia és una cosa que s'ha de reivindicar sempre. Sigues realista, demana l'impossible. I això és el que pensem també amb aquestes coses. I, no ho sé, per començar, ens hem trobat moltes vegades, per exemple, jo quan vaig entrar a Can 70 fa 5-6 anys gairebé, quan vaig entrar en contacte amb Sostre Cívic, em fa 6 o quasi 7 també, sempre sentia al meu voltant allò, ui, això ha de ser gran. Jo en tinc 67, en aquell moment en tenia 60. I semblava que els 60 ja era una cosa de dir, ui, no, això està molt lluny. Als 60 no està molt lluny ser gran, ser vell. Comences a ser-ho, o ho ets ja, depèn de com t'ho prenguis. I per tant, potser cal plantejar-nos aquestes preguntes que potser ens ho plantegem quan estem en contacte amb aquests grups molt abans. Preguntes com aquestes, que són exemples simplement, cadascú pot fer les seves i el que ens trobarà. Has visualitzat el teu envelliment? Tens una idea concreta de com no vols viure la teva vellesa? Normalment pensem més en el no que no pas en el sí. Costa més de plantejar el sí perquè no tenim altres models. Et sents preparat per a aquesta etapa de la vida? Segurament tots contestarem que sí, o potser contestarem que no, no ho sé. Creus que hi ha aspectes socials a canviar per millorar l'envelliment? Segur que hi hem de pensar molt en això. Hi ha molt a debatre, molt a parlar-ne. Creus que pots aportar aspectes generadors de canvi per a aquesta darrera etapa de les persones? En fi, són exemples que se m'han acudit a mi. Jo us repto a que hi penseu els que hi esteu pensant i els que ja esteu en un projecte d'aquest tipus, doncs que hi seguim pensant, està clar. Sempre hem de portar bagatge cap al futur. I bé, concretem què és el cohabitatge sènior, si és que es pot concretar, perquè sempre totes les coses tenen un ampli marge de possibilitats. Bé, hem posat una edat, 55 anys. Bé, la gent potser, en general, als 55 anys encara no està jubilada, diguem-ho així, que és quan la gent comença a pensar que potser sí que comença a ser gran. Però és que les coses s'hi ha de començar a pensar abans. Quan un vol anar a la universitat no hi pensa el dia abans. Quan un vol entrar en una feina no es forma pas el dia després quan ja hi entra. De vegades sí, però habitualment ho fem al revés. Per tant, hi hem de començar a pensar una miqueta abans i hem de començar a plantejar aquestes coses a partir d'aquelles preguntes, a partir del nostre entorn i a partir de pensar que en totes les etapes de la vida hi ha algunes coses que canvien i d'altres que són força immutables i que volem que persisteixin d'aquella manera. Plantejar-nos-ho a partir d'una edat en què encara tinguem possibilitat de dirigir una mica els nostres passos. Costa, Moltes vegades ho sents a dir, ui, d'això ja en parlarem, si estem la mare de bé. Què vols dir, doncs? Que esperes estar molt malament per pensar-hi? Coses d'aquest tipus, En fi, doncs en què consisteix? Amb el que imagineu. Però, mira, aquí hi ha unes quantes coses. Diu, les persones s'agrupen per viure en comunitat. Això és un axioma i això ho fan quan es va ballar a la discoteca, és una manera de viure en comunitat, però també quan es vol viure junt amb altra gent. Per tant, viure en comunitat serà un element que haurem de tenir en compte. Com ho farem, això? Espais privats per a cadascú i espais comuns. El viure en comunitat no vol dir viure tot i per tot, almenys per nosaltres. Pot ser que hi hagi alguna comunitat que vulgui tenir una vida com abans en diríem d'una comuna. És un model perfectament possible. Nosaltres a Can 70 i potser la majoria de projectes d'aquest tipus encaixarien més aviat amb aquest concepte de tenir un espai, una zona privada respectada per tothom i unes zones comunes en les quals es pot desenvolupar més, perquè sempre hi ha la part comunitària, aquest aspecte comunitari. Una resposta col·lectiva per fer front a la solitud i l'aïllament. Cal parlar-ne gaire. Cada membre és independent de conduir la seva vida, sens dubte. Conjuminar la comunitat i la individualitat és també el gran quid de la qüestió. Són frases molt simples que tenen cada una d'elles tota la seva complexitat. I sentir-se part activa, contribuint. Contribuir és el que fem al llarg de la vida, d'una manera o d'una altra. A vegades l'espifiem, de vegades no, però contribuir és el que hem de fer per sentir-nos comunitat, per sentir-nos part activa.
Seria una mica això. I aquestes 5 claus també són conseqüències lògiques. Dissenyat, el que hem de pensar ha de ser per millorar la vida de les persones que hi viuen i del seu entorn. Fonamental també, no estem mai sols en aquest món. Econòmicament viable. El projecte es financia de manera col·lectiva. En Lleveu ho ha explicat molt bé. En aquest aspecte no tenim, els grans no pensem gaire diferent del que fan els projectes intergeneracionals. En tot cas, haurem de posar, com també després la Núria ja explicarà, parlant més de la concreció de Can 70, que hi ha uns aspectes que també haurem de tenir més presents les persones grans, perquè envellirem, perquè necessitarem cura, perquè necessitarem una altra manera de mirar l'economia. Respectuós amb la individualitat, pensat per posar les cures al centre, en parlarem més detalladament, i cooperatiu, que és la paraula que ho engloba tot. Gestió col·lectiva, és a dir, entre tots ho farem tot. Aquesta frase que és tan maca que poques vegades fem. I els conceptes bàsics, jo aquí llegiria l'última frase en vermell. Tota persona té dret d'envellir bé en l'espai que ha triat com a casa seva. I justament això és el que pensem en viure en comunitat els darrers anys de la nostra vida, viure en un cohabitatge en els darrers anys de la nostra vida, justament en diem casa nostra. No és, no ho sé, és possible que una persona que vagi a una residència s'hi trobi com a casa seva. És perfectament possible i no ho hem de desmereixer gens. Les residències tenen un sentit. No volem dir que s'hagin de divolir i els seus problemes s'han de solventar. Tenen un camp per córrer i un lloc en la societat. Nosaltres plantegem un altre projecte que vol ser més com a casa nostra. Simplement és això. Una mica són els altres 3 vermells que hi ha aquí. Com hi vull viure, on hi vull viure i amb qui vull viure, cosa que potser en molts altres d'aquests entorns, com el que citava la residència, és més difícil de triar. Això sí que ho volem. I si seguim una mica per aquí, doncs ens n'aniríem a que aquests conceptes bàsics són tan bàsics que són que quasi bé fa cosa d'explicar-los, ho podeu entendre perfectament, però que són fonamentals a l'hora de plantejar-ho. Com fem cada una d'aquestes coses? Bé, n'hi ha que no són tan simples. Per exemple, si un tria una residència o que el curi o que tingui cura d'ell doncs els seus fills, per exemple, no és que transformi massa el model que hi ha fins ara. Nosaltres sí que volem que el model de cohabitatge sènior sigui un model transformador. És una pretensió, ho volem, i com ja s'ha fet en altres llocs, doncs volem posar-ho en valor també. Comunitari ja n'hem parlat. Volem tenir una continuïtat de casa nostra. No és que deixem a casa nostra per anar a viure en un altre lloc. Simplement deixem on vivíem fins ara per anar a viure a casa nostra, està clar. Com potser molts de vosaltres heu fet altres canvis en la vostra vida de casa. Fins i tot de persones amb les quals convivíeu abans de casar-vos o abans de tenir companyia en un pis, no vivíeu amb les mateixes persones. Per nosaltres és simplement això. Sostenible. Això és un valor que ja travessa totes les generacions. Social, per què? Doncs perquè també té aquesta part que volem estar integrats amb l'entorn i aquí donem un valor específic molt gran al barri, al poble, a la ciutat, a l'entorn on a cadascú li hagi tocat o hagi triat que vol ser-hi. Per exemple, a Can 70, ja ho explicarà la Núria, volem viure a la nostra ciutat, que és Barcelona. I hem treballat perquè sigui així. No perquè sigui un caprici, un altre pot tenir la idea i li pot agradar molt anar a viure a la muntanya, entre verd, entre vaques, no ho sé, això cadascú té la seva. En el nostre cas, simplement perquè és el lloc on vivim, on tenim les relacions, on coneixem la gent, on sabem agafar el metro i tornar cap a casa, mentre puguem agafar el metro i tornar cap a casa, i és això el que volem fer. I finalment, cooperatiu. Entenem que la manera de fer el projecte és cooperatiu, amb una economia al màxim possible transformadora del bé comú, i això és el que pretenem també. Cada un d'aquests punts es podria allargar fins a l'infinit. Som, efectivament, mireu, aquesta imatge és molt americana. Ha sortit així, què voleu que us digui? Però no us mireu la imatge, mireu-vos les paraules. Som la darrera generació que ens hem encarregat de la gent gran i la primera que no volem que els nostres fills s'encarreguin de nosaltres. Sembla presumptuós, poder ho és. Segurament no és exactament així. Hi ha hagut molta diversitat en aquest aspecte, però sí que és cert que la nostra generació ha viscut canvis en aquest sentit
que volem posar en valor i volem materialitzar-los ara d'una manera concreta, com és el cohabitatge sènior, cohabitatge de gent gran. És només un exemple i una frase que no és nostra. I aquí hi ha un tema que ens sembla molt rellevant, que és aquest de la comunitat. La comunitat és una qüestió que ens preocupa en el sentit de que tot gira a l'entorn de la possibilitat de fer-la, aquesta comunitat. Si som capaços de vestir comunitat, en el sentit més ampli que té la paraula, que és aquest interessos, creences, recursos que tenim, preferències, necessitats, riscos. Si som capaços de compartir tot això, serem capaços de vestir el nostre projecte amb bases sòlides, amb bases que depassaran la possibilitat dels entrebancs fins i tot econòmics, pot ser, perquè igual la cooperació entre els membres permet solventar-los, bases que puguin posar els graons possibles per anar tirant endavant sempre. Fixeu-vos que potser l'altra cosa que subratllem aquí és la capacitat de cohesió. Però, esclar, versions de comunitat n'hi ha moltes. Aquí hem posat un exemple que l'altre dia vam trobar, ja fa temps que el vam trobar. Diu, als anys 50 hi havia un fotimer ara ja no recordo quantes eren. Als anys 50 hi havia 94 definicions, és igual. Hi havia un fotimer de definicions. És un exemple que ens va sorprendre de com és una comunitat. És evident que cada comunitat serà seva. La farà específica i això també és un altre valor. I la farà defensar, treballar, vaja, més que defensar, pels seus propis valors i la seva pròpia organització d'una manera absolutament personal que donarà valor a la pròpia comunitat. I si seguim l'altre jo, aquí hi ha moltes coses que, en fi, ens ha semblat que era oportú que hi reflexionéssim sobre com serà de gran la comunitat, les limitacions operatives que per gran o per petita tindrà. Per exemple, moltes vegades ja hem pensat que una comunitat gran, i això està escrit, està documentat en els llibres que ens han ajudat a construir Can 70 i Sostre Cívic i així, doncs una comunitat molt gran, per gran, doncs és poc operativa. I per pocs és també poc viable, potser, perquè econòmicament, en quant a recursos, potser manca de... És a dir, que trobar aquest equilibri és el que també és difícil. Hem de pensar en quines persones la formaran. Hi haurà requisits d'entrada. Òbviament, en una comunitat sènior, jo he dit òbviament, potser un altre no ho veu així, però òbviament, dic jo, ha de tenir una limitació d'edat per baix, si no deixaria de ser potser en poc temps una comunitat de gent gran, una comunitat sènior. El grau d'intergeneracionalitat, d'intencionalitat, d'autonomia, això ja és més genèric a totes les comunitats, a tots els cohabitatges. Què és el que ens uneix? Quines són les principals preocupacions? Cada cohabitatge hi ha de pensar en això. Els aspectes econòmics, fonamentals, sens dubte. Viure en cohabitatge no és exactament buscar una solució econòmica al problema que un pugui tenir. Sempre és una solució econòmica, però de vegades passa que des d'una situació en la qual un es troba molt apurat, li sembla que podria ser una solució. Podria ser en determinats casos i l'administració hi pot posar solucions, però la gestió cooperativa d'aquest tema no permet que sigui una solució des dels recursos quasi zero o des dels recursos minsos. Això també ho hem de tenir present i ho hem de posar sobre la taula. No podem amagar-nos-ho i ho hem de dir a les persones que tenen contacte amb nosaltres. Tampoc no és per a privilegiats, no em malentengueu, però és ben bé així. En fi, és això. Pensar sobre totes aquestes coses que faran comunitat. El darrer punt, el veïnat, també és fonamental, ja ho hem dit abans. I acordar i veure la manera... No és una qüestió acordada. La paraula acordada sembla com si fos i hem de pensar de fer un decàleg de les 10 coses que farem. No, sinó que simplement la vida ens porta sempre, i també en la darrera etapa de la nostra vida, el contacte amb els veïns. Si no, no és vida. Els veïns en el sentit més ampli. El veí del costat de casa, les associacions de prop de casa, el teixit comercial, urbà, ciutadà que tenim a prop, l'Ajuntament, que si està demanant tal o qual, de quina manera podem ser útils nosaltres o podem col·laborar amb allò. Enteneu una mica el sentit que nosaltres volem donar-li, que és un sentit ben ampli, no és ben bé allò de dir, aviam qui tinc aquí al costat i prou. Seria una mica això. I aquí sí que hi ha aspectes organitzatius
tasques, serveis que hem de pensar. També està clar, per exemple, una comunitat de gent gran com la nostra, un cohabitatge de gent gran com el nostre, pot pensar que hi haurà serveis que potser haurà d'externalitzar, quan pensem en la cura, com parlarem després, quan estiguem fotuts, si volem ser un cohabitatge finalista, com vol ser Can 70, doncs és possible que necessitem ajuda, que nosaltres no puguem solucionar-nos-ho tot. Hi haurà fins i tot qüestions més del dia a dia que potser podem organitzar-ho de manera que hi hagi algú, doncs que sigui jo, que ens prepari un àpat diari o alguna cosa d'aquest tipus. Com farem la llista d'espera, com tindrem l'entrada i la sortida, acords de convivència dels espais comuns, de la preservació de la privacitat, el reglament de règim intern en pot parlar molt d'això, acords de la comunitat sobre els gustos i les necessitats culinàries, aquestes coses que semblen tan simples. A l'hora de viure junts, tots ho sabeu, i perquè tots heu conviscut en un moment o altre. Fins i tot a vegades a la feina crea problemes si el cafè és massa calent o massa fred o el que surt de la màquina. Vull dir, doncs és igual, poseu l'exemple més amunt si voleu. Acords sobre les visites, la seva utilització o limitació dels espais comuns. I sobretot organització de com la governança, és a dir, assemblees, reunions, comitès, grups de treball, tot això. Que això ja venim d'una perspectiva de treball antiga. El crear grup, el formar grup, el tenir-lo consolidat, i això, el parlar de Can 70 ja en parlarem més, ja és un bagatge, ja hi estem una mica fets, però caldrà veure-ho quan estem visquent junts. En fi, creació de limitació de les feines, en fi, tot plegat. Em salto aquesta definició que feia. No me la salto, no, perquè el senyor Tronto deia que tot allò que fem per mantenir, continuar i reparar el nostre món és el que realment és la cura, que perquè és el que ens permet entrelligar aquest teixit que sosté la vida. En el sentit més ampli és això la cura. Qualsevol acció humana que té en compte l'altre és cura. Per tant, és com volem prendre-nos-ho en un sentit ben ampli, en el sentit de dir, englobem al màxim tot el que puguem i tinguem-ne cura, de la mateixa manera que volem tenir cura ecològica del nostre planeta, del nostre entorn, de la brossa que llancem, fer-ho bé, això és cura. Però clar, en termes de salut, que nosaltres els viurem també, les accions aplicades a una persona per tractar o guarir una malaltia o aconseguir un estat òptim de salut és una part de la cura fonamental també per nosaltres que haurem de tenir molt present. I és un dels eixos que estarà també travessant sempre qualsevol decisió o qualsevol qüestió que ens estiguem plantejant. I és que tenir cura és una missió difícil. Tant se val, perquè cal una gran dosi de comprensió, d'empatia, de bona comunicació. I el valor de la cura, aquesta darrera frase ens agrada molt, perquè és tenir-ne d'un mateix. Perquè tenir cura d'un mateix és la manera que predisposa a tenir cura de l'altre i del món. Deixar-se, oblidar-se un mateix vol dir també, i potser en primer lloc, deixar i oblidar els qui té al costat, el qui té al món. Digueu-me filòsof de pacotilla, però mira, m'ha sortit així també. I sí, ara sí que passem. Hi ha un seguit de qüestions que nosaltres volem tenir present sempre, que formen part del que se'n diu això de l'atenció integral centrada en la persona. Que em sembla que al darrere hi ha unes quantes diapositives que farien referència a això, però que no em sembla adequat donar-vos tanta tabarra. Però sí que per sintetitzar-ho, us diria que coses que s'han de tenir present sempre, però especialment a l'hora d'anar a viure junts, amb gent que ens coneixem a conèixer, que tenim un rodatge, però que hi haurem de viure moltes hores junts. Doncs són aquests principis que són el d'autonomia, que fa referència més aviat a la diversitat, a l'empoderament, és a dir, tenir present la diversitat, però empoderar-nos com a diversos i com a grup. És a dir, tenir el valor de que cadascun és, d'això molta gent en diu rol, d'altres en diran d'una altra manera, però també saber que posar això en el grup forma part d'aquest empoderament com a grup i de retruc com a persona. Cadascú se sent valuós. Principi de participació. Hi ha d'haver una capacitat d'accedir bé a la participació, cosa molt complexa sempre en els grups. I també una interdisciplinarietat. Ui, quina paraula més llarga. És a dir, ser capaços de no participar només en allò amb el qual som, jo què sé, ens trobem més còmodes, sinó trobar la manera de participar en totes les qüestions que afectin a la comunitat.
el principi d'integralitat, de trobar la globalitat de les coses, integrar-ho tot dintre d'aquesta globalitat. Moltes vegades també hi ha aquesta qüestió de dir la part més personal ens sobrepassa molt sovint. Caram, ho hem fet servir fins i tot per sobreviure a vegades, o per defensar-nos d'agressions que el món del treball o així o altres ens ha proveït, però en un ambient en el qual intentem ser més solidaris, doncs cal posar aquesta part com a globalitat, com a cosa que ha de presidir totes les decisions i tot el que va per davant. Principi d'individualitat també, que no vol dir pas vagi jo sol, sinó que és un complement de l'anterior. És dir, la flexibilitat per part de l'individu i també l'atenció personalitzada per part dels altres que un reclama i també per part d'un respecte dels altres. El principi d'inclusió social, el reconeixement de cada valor com a individu. Veieu que tot això es va entrellaçant. Això hi ha molta teoria feta i és preciós de llegir-ho. I és el que ens porta a trobar aquestes coses que van lligant totes elles i que són tan difícils. El principi d'independència. Potser la independència ve més aviat lligat a les capacitats, que de vegades un descobreix, visquent en un altre entorn, capacitats molt diferents de les que tenia, de les que ha usat fins ara. És a dir, l'empatia de capacitats va sortint de mica en mica, sense saber com. Això ens ha passat a la feina, ens ha passat a molts amics i només cal escoltar-se una mica. I finalment, per acabar, aquest principi de continuïtat en les cures. Si hem dit que era l'eix fonamental, doncs la cura és el que ha de presidir qualsevol d'aquestes reflexions que estiguem fent, tant en el sentit ampli i social, com en el sentit en què ens trobarem com a persones que tindrem algun malet o alguna qüestió que necessitarem de cures més específiques, en els dos aspectes, i fonamentalment en el primer, que ho engloba tot. I si passem, jo passaria aquestes 3 diapos, aquesta també, perquè voldria fer una mica de referència a això que ja hem vist. I això també ho deixaria, no us voldria embolicar més en qüestions que ja més o menys queden dites. Sí que m'agradaria parlar d'un objectiu a llarg termini que almenys penso que s'han de plantejar. Hi havia un amic que sempre deia que el cohabitatge es cuina a foc lent. Sempre. Quan el preparem, quan el tenim, quan el pensem, quan el fem, quan hi vivim. Sempre. No és allò de pim-pam, ja està fet, no. Això ho deia i era una frase que ens ha quedat. És així, cal feina, paciència, trucar a moltes portes quan s'han de trucar, tenir les coneixences i la gent que hi ha al darrere d'aquestes portes a l'abast, saber-s'hi posar, saber-se ser insistent quan cal. També oferir-se en aquesta gent que hi ha darrere de les portes que són necessàries per aportar el nostre granet de sorra. Coòpolis ens ho ha demanat avui, és un exemple molt menor, però estem contentíssims, ens agrada molt parlar de coses d'aquest tipus. I hi ha altres portes, us les podríem explicar, la Núria us en explicarà alguna. La manca de consolidació o concreció del projecte pot portar desànims i desencisos personals de grup. I això, sobretot, passa en el període, passa sempre, pot passar sempre. Nosaltres, per exemple, a Can 70, portem 5 anys llargs de preparació, de trobada, per arribar-hi. Ja estem arribant al final, quasi bé al final vol dir tenir un terreny, Per nosaltres vol dir això ara, en aquest moment. Però durant aquests 5 anys ens hem hagut d'ajudar entre tots i donar-nos molt suport. Cal crear el caliu del grup i conrear-lo i treballar-lo. I tornem a estar molt d'abans, la cura. És aquesta brasa que ens ha d'escalfar sempre. Cal treballar a llarg termini, amb amplitud de mires i terminis. I aquí voldria posar-hi una qüestió que de vegades a les persones se'ns oblida, o almenys a mi se m'ha oblidat alguna vegada, no sé, que és que moltes vegades i molt més del que ens pensem no treballem per nosaltres sols. Moltes coses, encara que no li diguem model, ho són. Moltes coses de les que hem fet en la nostra vida privada hem treballat creant model, o teixint xarxa, o creant arrels, o enfortint-les. I això és el que jo penso, que especialment en un tema que no està gaire arrelat a la nostra societat, hem de tenir-hi més, hem de pensar-hi més. Crear model, perseverar, universalitzar-lo, en fi, ja m'enteneu, fer-lo possible a partir de que nosaltres tenim un cert convenciment, altra gent potser va per altre camí, per tant, respectabilíssim el model que qualsevol altre triï o el seguiment que qualsevol altre triï,
Però nosaltres hem de valorar, som els primers que ho hem de fer, en valorar aquest model que estem creant, que estem implementant, que no hem començat de zero, és evident, però que hem de portar sobre el terreny. Ja m'enteneu una miqueta. I em sembla que n'hi havia una darrera, clar, que fa referència a la cura. Bé. També em sembla que n'hem parlat, és l'aspecte més transversal, No és solament un model de gestió el que pretenem, sinó que és un model que vol posar la cura al centre, per tant, és un model d'economia social, el model del cohabitatge de gent gran. La crisi de les cures a la vellesa des de l'autogestió. En primer lloc, des de l'autogestió, això en primer lloc. Però després, com a conseqüència, aquest model crea un repte per a les administracions. És a dir, nosaltres estem obrint també amb solidaritat, amb compromís, amb agraïment envers les administracions que s'hi posen bé, però som nosaltres qui l'estem vestint aquest nou model i, per tant, també els demanem que tinguin present aquest nou repte que se'ls hi obre, que mirin la bellesa, que mirin les limitacions de la bellesa quan un es fa més gran, que se les mirin sota un altre prisma, aquest prisma d'intercol·laboració, que la gestió de la bellesa és també de les persones i que, per tant, hem de trobar nous camins. Hem de trobar noves maneres de posar-nos d'acord. Que no sigui una gestió per part de l'administració simplement assistencialista, simplement, fins i tot, deixeu-m'ho posar dintre del terreny del negoci com tants organismes privats fan, sinó que sigui més una qüestió de dir, entenem-nos bé, agafem models del que estem fent, intentem col·laborar i que sigui la cura una qüestió digna per a tots, la cura fins al final de la vida. Posar la cartera de serveis socials de l'administració al servei de models d'aquesta mena és un pas que nosaltres en aquest moment estem demanant també i que em sembla que cal posar-lo sobre la taula i que l'administració comenci a reflexionar que no tot és el que fins ara s'ha previst com a model assistencialista. Jo diria que he acabat aquí i disculpeu-me el que us he dit abans, la visió absolutament transversal des de la meva persona que comença i acaba en els peus i que és això, una visió molt personal i basada, això sí, en l'experiència i el contacte amb tots els meus companys. Després, si teniu coses, en parlem i acabem de definir-ho. Moltes gràcies. Esclar, ara he de donar pas a la Núria. Jo em sembla que l'he citat 3 o 4 vegades. És la meva companya de Can 70, que us parlarà una miqueta del projecte més pròpiament de Can 70, dels passos que hem anat fent, una mica on som i què fem, i això també traslladat una mica cap a un futur que nosaltres ja albirem i que voldríem compartir amb moltes iniciatives com la nostra. Endavant, Núria, gràcies. Doncs sí, ara em toca a mi fer-vos una mica 5 cèntims de qui som nosaltres, els de Sostre Cívic. Els de Sostre Cívic, el trosset aquell de Can 70 de Sostre Cívic. I ens ha agradat molt posar aquesta foto que representa com ens hem cuidat i què fem, no? Perquè, per exemple, tenim caminades matinals, tenim alguna sortida al capvespre quan ja vam poder sortir una miqueta de casa durant aquest temps que ens han tingut aquí tancats. Tenim la primera sortida uns dies després de Sant Joan, quan les autoritats ja ens van dir es poden trobar a l'aire lliure, ben separats, ben no sé què, tothom. En les trobades anteriors portàvem coses per compartir, aquí tothom portava la seva coca, el seu cava o el que li semblava, etc. I després hem anat a reivindicacions d'un habitatge accessible, ens hem repartit un llibre que ja us explicaré que ens ha ajudat molt a passar el Covid tancats a casa. I finalment aquesta més grossa representa el dia que ja vam saber que l'Ajuntament que tenia un conveni, estava cuinant un conveni i tal, havia decidit que sí,
que el sòl destinat a gent gran es quedava adjudicat a sostre cívic i, per tant, segurament seríem nosaltres els que podríem accedir i podríem tirar endavant el nostre projecte aquí. La nostra visió de la joventut, qui som nosaltres? Persones grans o persones velles, si tu vols. Estem entre 60 i 70, ara mateix entre 60 i 72 anys. Clar, érem una miqueta més joves, però ens hem anat fent més grans. En aquest moment estem tots perfectes d'autonomia i tal, encara que qui més qui menys ha passat una operació, li ha passat no sé què, ha tingut un trasbals i han passat 50.000 coses com a la gent normal que no està pretenent un cohabitatge ni res de res. Des del 2015 intentem assolir això. Es va presentar un primer paper a l'Ajuntament de Barcelona dient que som d'aquesta generació que hem cuidat als pares i a tothom, però que ara ja... Nosaltres som part d'aquesta generació. Hi ha gent d'aquesta generació que no s'ha fet aquest pensament, però nosaltres som d'aquests quants, que n'hi ha uns quants, que no volem que la família hagin d'estar per nosaltres fins a l'últim moment, que volem ser nosaltres el que tirem endavant, seguim tirant endavant la nostra vida i seguim fent el que volem, de la manera que volem, i amb molta gent, amb la gent del barri i tal, però també en uns quants per viure junts. Ens va semblar que el cohabitatge en cessió d'ús era aquesta manera de fer les coses col·laborativament i que d'aquesta manera podríem centrar l'atenció a les persones. Una de les coses que pensem és que hem d'envellir de forma activa, autònoma i saludable, i que aquestes cures que en algun moment segurament necessitarem es puguin dur a terme en aquest cohabitatge. El nostre lema, la visió és... Començo per la visió. Volem compartir la vida amb la bellesa, valorant les emocions personals i les diferències per superar les dificultats. Caldrà compromís, implicació, aconseguir consensos i arribar a conviure amb un suport mutu, amb unes cures i gaudint de l'inici al final, el procés i al final de la vida. Volem compartir, conviure i gaudir la bellesa, perquè la bellesa no és només que una fase més de la vida, i segur que hi ha moltes coses encara per gaudir i, per tant, les hem de gaudir fins al final. Ens diem finalistes perquè volem viure a casa nostra, que serà aquesta casa col·laborativa i amb serveis per tothom, i volem viure allà, no en plan solitari, potser en una casa meravellosa, millor de la que aconseguirem en un cohabitatge, però on ens sentirem tristos, on ens serà més difícil, en un moment donat ens serà més difícil entrar en col·laboració amb altra gent, on et pots quedar aïllat. El lema aquest és important, gaudir la bellesa. Els nostres objectius ens anem repetint. Volem viure una bellesa empoderada i activa. Quina és la manera de fer això? Per no quedar-se sol per algun moment, no sé si ho hem dit o ho direm o si no us ho dic ara ja, intentar evitar aquesta soledat no desitjada. S'ha de construir vincles socials, humans, comunitaris en el territori de proximitat, construir-los o mantenir-los, perquè hi ha gent que els ha tingut i que els va perdent. Per tant, no es poden anar perdent. Potser els vincles són diferents, potser varien, però s'han de mantenir. Estar amb la gent que t'agrada més, amb la família, evidentment, i amb el territori de proximitat o no tant. Vull dir, ara jo crec que després sortirà per algun lloc. Jo crec que tenim uns veïns actualment que són la XES i que és una xarxa d'economia solidària, però ja comencem a ser d'alguna manera veïns i això és gent no només inclús de Barcelona, sinó de fora, de Manresa i d'altres llocs de Catalunya. L'objectiu que diríem que està en majúscules perquè és el que ens identifica, segurament, és que volem que la cura sigui el centre de tots els espais rellevants.
Volem que ser sempre, des d'ara, els actors bàsics de la provisió de cures fins al final de la vida. Com parlava el Jaume a vegades de residències, passa que ja t'hi pots sentir molt bé. Bé, nosaltres el sistema aquest no ens agrada. Vull dir, crec que és generalitzat que no ens agrada. Per què? Doncs perquè no es pot aconseguir els vincles socials, no ho sé. Però viure la vida empoderada i activa, segur que no. Com a mínim empoderada. Per què? Perquè resulta que no tens aquesta possibilitat de decidir el que vols fer allà. I el que pretenem aquí a Can 70 és això, tenir fins al final de la vida, ser els actors de la nostra vida. Ho hem estat fins ara i no volem deixar de ser-ho fins al final. Llavors, el fet d'estar en una comunitat també aconsegueix, segur, hi ha alguns estudis no gaire profunds, però s'està millorant l'estudi de tot això, ja et diuen que la salut és millor, sobretot la mental, i potser la física també, perquè a l'estar amb més gent, amb l'ajuda mútua que després veurem, aconsegueix que tu segueixis en un bon estat i, per tant, puguis aconseguir arribar al final de la vida d'una millor manera. N'estem convençuts. Les formes de convivència ho volem diversificar establint una xarxa de suport mutu i espais col·lectius compartits. No necessitem un gran espai privat, sí que necessitem entre l'espai privat i l'espai aquest col·lectiu compartit tenir el suficient espai com per desenvolupar la nostra vida. Ho hem d'autogestionar, tant el que és l'organització de la casa comuna aquesta com els serveis necessaris. És a dir, com ja deia el Jaume, potser ens fan falta cures, doncs sí, arribarà un moment que ens faran falta cures de diferents menes, però també comencem a ser grans i segurament els serveis necessaris ja estem parlant de que pot ser, per exemple, un menjador per a tothom on ens trobem una vegada al dia mínim i que ens facin el dinar. Aquest seria un servei necessari que pretenem autogestionar buscant una cooperativa o buscant un servei que sigui del nostre gust, que entri dintre de l'economia social i que ens ajudi a fer això. A nivell de cures, inclús hem arribat a dir que els hem de formar nosaltres, els cuidadors. O sigui, els hem de donar les nostres normes perquè això de la cura centrada en la persona sigui realment així, centrada. M'estic avançant, potser. Important per la salut i per tot, viure en un habitatge i un entorn ecològicament sostenible, saludable i acollidor. I també volem treballar perquè tot això es consolidi, no sigui... Ara potser serem el grup pioner, sí, però el model cooperatiu en soci d'ús, tant intergeneracional com sènior, ha de ser una alternativa generalitzada. Li estem dient des de fa anys als tècnics de l'Ajuntament, o sigui, l'Ajuntament en la forma dels seus tècnics que són els que ens han escoltat. Hem contactat en diversos departaments de l'Ajuntament de Barcelona. Jo diria que en tots aquells que se'ns ha acudit que podien tenir alguna cosa a veure amb nosaltres, des d'habitatge, serveis socials, aquí parlem del Departament de Gent Gran, promoció de gent gran, hem anat a diversos districtes perquè com que som, no ho hem dit encara, no? Som un grup que volem tot això dintre de la ciutat de Barcelona perquè som urbanites, perquè ens agrada la ciutat, perquè potser fa molt de temps en una reunió de sostre cívic es deia, a veure, els sèniors, què voleu? Aquí els urbanites, vinga, Can 70 estava allà, volem Barcelona, que poden dir altres persones que volen Manresa, per dir alguna cosa, però també d'alguna manera urbana. Els de platja, també Sostre Cívic també ja té un grup que està a la platja, que estarà a Sant Feliu, ha començat a treballar ja a Sant Feliu. Els rurals, perquè hi ha gent que prefereix tenir una vida més rural.
Doncs, clar, en aquest cas hem passat per tots aquests departaments i per als districtes, perquè, clar, el no tenir cap interès especial en un districte o tal, doncs potser anàvem picàvem a la porta i els dèiem que teniu espai, que tens espai en el nostre districte, en el teu districte. És que veuràs, som un grup que som de tots els districtes de Barcelona. No podem dir que som un grup arrelats aquí o allà perquè hi ha gent de bastants districtes de Barcelona. Bé, doncs a tots aquests els hem picat a la porta. Treballem dintre de Sostre Cívic i quan estem davant de l'Ajuntament i a tothom, dient que volem aquest règim de tinença i la cessió d'ús. I treballem perquè això es difongui, perquè la gent ho conegui, tant la gent, com ara vosaltres, els que estem aquí, com l'administració. Perquè d'alguna manera, sí, quan els hi expliques diuen està molt bé, però no ho tenen al cap. Estan parlant de lloguer assequible, estan parlant de fer pisos d'allò i no pensen, al començament no pensaven per res, ni en gent gran i en sessió d'ús sí, perquè ja van començar a fer coses, però vaja, s'ha anat insistint en aquest tema. I volem fer una prova pilot. Bé, no és que vulguem fer una prova pilot. D'alguna manera ens toca ser una prova pilot i estem, no diré que encantats, però estem decidits a tirar endavant aquesta prova pilot. Els conceptes bàsics em sembla que ja els ha dit el Jaume perquè són els mateixos. La participació, la implicació. És molt important implicar-se. Implicar-se també vol dir participar, però implicar-se en una petita cosa, en una gran cosa. Hem intentat, clar, com que no teníem solar, no teníem espai on aixecar aquesta nova casa col·laborativa, ens hem dedicat, a part de marejar una mica i picar totes les portes, a consolidar un grup. I així, no sé quants érem al començament, hem tingut baixes i altes i tal, i ara som uns 20 i tants, però aquesta implicació representa aquesta consolidació de grup. És important que encara que ja veureu que estem a punt de començar un altre estadi de tota aquesta situació, la implicació requerirà feina i requerirà que tothom s'impliqui en un petit entorn. Si és una mica en tot, doncs perfecte. Perquè, com em deia el Jaume, a vegades no t'has de posar només en allò que t'agrada, sinó intentar obrir la ment i participar una miqueta de tot o estar assabentat una mica de tot. La individualitat de cada persona ha d'estar per sobre de tot. El disseny de l'edifici està pensat per facilitar les relacions entre nosaltres, sense trepitjar-nos la individualitat i també per estar oberts a la comunitat veïnal i aquesta ajuda mútua que relacioni amb tothom. Volem controlar la gestió dels serveis necessaris. Les decisions fins ara, clar, no eren coses molt importants? Bé, potser no, però seguim fent i farem assemblees i quan prenem decisions, com per exemple ens presentem a algun moment, s'ha pensat en presentar-se demanant algun solar que després de veure que era impossible. Però en aquell moment ens vam reunir i vam dir, a veure, podem intentar anar en aquest solar? Vam veure que era impossible. Aquestes decisions intentem agafar-les per consens. No m'estendré en el consens perquè tiraríem una setmana. Però intentem que no siguin majories, ni qualificada ni res, vull dir, sinó que tothom, aquella decisió que es prengui, estigui d'acord. No hi trobi alguna cosa que no pugui acceptar. Això, si es fa bé, requereix de molta discussió, pensar-hi molt, més que molta discussió, parlar-ne molt i arribar a coses, a potser canviar la teva idea o modular la teva idea perquè el grup al final tingui una forma de veure una cosa conjunta.
La independència econòmica de cada cooperativista està també garantida, participaran en despeses comunes, tant les nostres com les que la cooperativa té, perquè hi ha un fons de solidaritat i tot això. Els valors teníem, em sembla que eren 5 i després els vam ampliar a 8. No sé si tinc temps, em sembla que no. Hem dit que tenim les 8C. Les 8C per nosaltres i els nostres valors serien el coneixement, la comunicació, la confiança entre nosaltres. És bàsica també tenir confiança perquè si t'impliques, és impossible implicar-se en alguna cosa si no hi ha confiança entre les persones. El cooperar, el compromís, el consens, que és una pedra de toc, és complicat i hem d'anar avançant. El conflicte i la celebració. La celebració s'entén, a més ja heu vist fotos que us he dit que eren de celebració. El conflicte també entenem que és important introduir-lo, perquè per més confiança i comunicació sempre sortiran moments en què hi ha conflictes i hem de saber també en aquests moments aprendre, tractar-nos bé i arribar a sortir d'aquest conflicte. No sempre serà potser d'una forma positiva, però ha de ser d'una forma el menys traumàtica possible. Aquesta també ens ha agradat molt fer aquesta mena de cartellet, que era per la XES. Per la XES, com que us he dit abans, que és la xarxa d'economia solidària i té moltes branques, per dir-li alguna cosa. Nosaltres estem a habitatge, però hi ha una que és de feminismes i llavors us llegeixo una mica. La població envelleix. Francament, ho vaig dir una mica malament. El baby boom ara és el senior boom. Seria bo pensar en el nostre futur. Gràcies. Podem tenir una vellesa cooperativa. Els serveis necessaris seran molts. La cura és cosa de totes les persones. Les feines de cura mal pagades s'han d'acabar. És important tenir en compte això. La feminització de la cura s'ha de revertir. No volíem, no us ho he dit, però sembla que un 70 i llarg de les persones de Can 70 són dones. I no volem que ens cuidin, però si ens hem de cuidar, doncs hem de participar tots. Pensem en propostes públic-comunitàries. Més que un pes, podem ser oportunitats. La gent gran no estem amortitzats encara. Pensem-hi totes, des de la nostra entitat, des de la XES i comencem amb l'habitatge. Vam tenir una mica de búsqueda, no sé, us ho dic malament, us ho dic en castellanada, per trobar les fotos, perquè volíem que no fossin d'aquestes que surten sempre les persones grans, que surten en un bastonet, que surten en una gorra o que no sé què. Vull dir, ens va costar una mica, però crec que va quedar prou bé. A la següent parlem de la cura. És l'eix transversal del nostre projecte. Durant un any vam estar treballant en aquesta guia de cures, en la convivència de persones grans. Això és una de les guies que té Sostre Cívic, que està a la vostra disposició. Si entreu a la seva web es pot aconseguir. Durant tot un curs vam estar amb això. És una aposta política ferma per plantejar alternatives a la mercantilització de les cures a la gent gran i del plantejament de mecanismes basats en el bé comú i no especulatiu. Va ser molt important perquè potser vam parlar molt, vam treure conclusions i també vam veure que hi havia preguntes que encara no teníem solucionades. Això es va aconseguir perquè vam tenir una ajuda de l'Ajuntament de Barcelona i ells també participen en això. Vam tenir un relator i vam estar durant tot treballant en grups específics per cada un dels capítols tot un curs. I a darrere ens veia una mica en un dibuixet que ve ara a continuació, l'escala del benestar, vam intentar expressar tot això. Això ho va dir una persona durant aquests temps de treball.
hi ha una cosa que cada cop ens és més clara. Al començament de l'experiència d'impulsar el nostre projecte de cohabitatge sènior dèiem: no volem donar feina ni ser una càrrega per a la família. Però al llarg del temps hem anat veient que tampoc volem ser una càrrega pels amics, és a dir, pels companys amb els que conviurem. Aquí tenim 3 esglaons. Us explico una mica perquè, si no, però intento fer-ho curt. Perdoneu, que com sempre perdo els papers. L'esglaó primer li vam donar el títol de Can 70 com a casa. En aquest moment, totes les persones, com ara mateix, tenim una autonomia plena, no tenim necessitats relacionats amb dependència i funciona ara, que encara estem cadascú a casa seva, però si estiguéssim tots plegats a la nova casa nostra, funcionaria l'ajuda mútua, que seria aquesta barana que ens acompanyaria, ens ajudaria i ens oferiria el suport per anar avançant cap a la bellesa, perquè aquí anem pujant, sembla que sempre anem baixant, doncs no, aquí anem pujant cap a fer-nos més grans i cap al final dels nostres dies. En l'esglaó segon li hem dit que les primeres ajudes en suport puntual. Aquí ja estarien les persones que potser necessiten ajuda, jo què sé, perquè els costa vestir-se i potser necessiten que algú els ajudi, o sí que es poden vestir i tal, però a l'hora de la dutxa requereixen que algú supervisi, inclús que algú els ajudi a dutxar-se. Llavors, aquí tenim petites coses. Preveiem comptar amb recursos, alguns que donen els serveis socials, mèdics i sanitaris del nostre entorn i coses que ofereix l'administració. Però també podem necessitar alguna cosa que estigui no inclosos dintre de tot això que diem. Llavors és important. Aquí tenim a partir d'ara tenim una altra lluita, un altre lloc on anar picant portes, és aconseguir que els serveis socials entenguin que això també podem estar inclosos en els serveis socials. A l'esglaó 3 seria la necessitat d'atenció i cures especialitzades continuades per atendre a les dependències majors. I aquí ja seria, diguem, el moment en què la dependència ja ha arribat de manera forta i necessitem tirar d'ajuda més continuada. En aquest moment estàvem pensant en un espai que es pugui utilitzar de manera que, si són diverses les persones que necessiten aquesta ajuda, es puguin centrar en aquest lloc, i és la unitat de convivència. Diguem que els apartaments li diem unitat de convivència i aquest seria unitat de convivència en suport. La guia ho desenvolupa una mica més. La següent és com volem els espais. Volem que es puguin tenir lloc aquests serveis adequats, vull dir, si necessitem un menjador ampli per fer els àpats tots plegats, necessitaríem la unitat de convivència en serveis, necessitaríem espais potser perquè algú ens ajudi en l'administració de la casa. Els espais d'un privat que en diem que serien els que omplirien les unitats de convivència, que en tenim de persones soles i de parelles. I després tenim els espais d'ús comú que permeten realitzar les activitats col·lectives i organitzar els serveis per a tothom. També tenim uns espais intermitjos, que serien, per dir alguna cosa, els passadissos. No entenem que sigui un espai mort ni un espai que es pugui deixar córrer. Ha de ser, aquest espai intermig del passadís també ha de ser un lloc on la gent es trobi, on es pugui coordinar una mica les relacions humanes, etc. Vull dir, no volem desperdiciar ni un metre quadrat d'aquesta casa que tindrem.
Els espais han de ser oberts, compartits en el veïnat, els serveis assistencials. Ha de ser sostenible, l'edifici en general i tots els proveïments, etc. Accessible al 100%, encara que ara tothom pot entrar perfectament, hem de tenir en compte que perdrem mobilitat i que hi ha molts factors d'aquells de l'accessibilitat al 100% de l'edifici i tenir els serveis i instal·lacions necessaris. Externament volem que estigui integrat en l'entorn, o sigui que no... Bé, allà on anem a parar ha de ser agradable per l'entorn, no ha de ser un edifici que destaqui i que es faci veure, sinó un edifici que passi desapercebut, que sigui agradable i que internament sigui acollidor per les persones que estem allà. Amb tot això, cal pensar una mica diferent de quan busques un pis o quan busques una casa i només has de decidir potser el barri i com m'agrada i què m'agrada i quantes habitacions vull. I per alliberar-nos d'aquestes velles idees, per produir aquests nous habitatges, per pensar una mica diferent, hem intentat visualitzar una cosa que és d'allò. Hem fet algun exercici de i què necessitem, a veure quant espai necessitem per a aquestes coses. No volem ser una residència geriàtrica, és a dir, no volem unes habitacions tancades, uns passadissos amplis perquè hi passin 2 cadires de rodes i no sé què, i ja està, sinó volem que tot sigui agradable i unificat en l'entorn. Llavors, què vam fer? Fa un parell d'anys ja, 3, em sembla que el curs 17-18, se'ns va ocórrer anar a trucar a la universitat, als arquitectes, a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. I allà un professor va dir, ens veniu perfectes perquè vosaltres voleu imaginar casa vostra, els estudiants han d'entrar en contacte amb els seus futurs clients, han de saber que la gent pensa coses i vol coses i també està canviant el pensament. I llavors vam tenir tots uns estudiants de segon que ens van fer un projecte desenvolupant el que nosaltres vam dir. Necessitem espais amplis, necessitem un menjador per tothom, necessitem espais sanitaris, per dir-ho d'aquesta manera, i francament tenim un patracol de plànols de tot això. I aquest any ha anat diferent. Aquest any nosaltres no ens vam acostar, sinó que 2 estudiants de 5è ens van dir que el treball de fi de curs anava sobre sèniors, que havien pensat que el cohabitatge estava bé i un professor l'havia adreçat a nosaltres. I aquesta és la maqueta que van presentar ara fa uns dies com a treball de final de curs. Vull dir, hi havia altres projectes de cooperatives i tal, realment primer ens ho havien presentat a nosaltres i és emocionant veure que encara que sigui en paper, com a sobre d'un solar, que aquest solar ja és com el que després us diré que ha obtingut sostre cívic, es pot aixecar un edifici. Perquè l'Ajuntament va establir un conveni amb les cooperatives i fundacions. Això va ser el novembre del 2020. Ho va fer en entitats socials i sense ànim de lucre. I què volia? Volia promoure l'habitatge social i assequible a la ciutat. El mes de maig va haver una taula de designació. Entre les cooperatives i fundacions van presentar uns projectes i la taula de designació va adjudicar 2 solars ubicats a Via Augusta 357, 383 a sostre cívic. Estava dedicat a aquest sòl, està pensat perquè hi vagi un cohabitatge sènior en règim de cessió d'ús. Diu que està dedicat a persones grans que pensin, que tinguin voluntat de compartir serveis de la vida quotidiana i de cures en el marc de la promoció i que estiguin oberts a altres persones grans del barri de l'entorn. Per tant, la foto ens venia perfecta. El juny del 2000, ara, fa 4 dies, va acordar l'acceptació d'aquest dret de superfície de la finca.
Sostre Cívic, que ja ens coneixia perquè també li hem picat a la porta, hem anat junts a buscar a la gent, hem anat junts a regidories i altres d'allò. Sabia que estàvem aquí nosaltres donant guerra i ha dit, ens fa l'honor, per dir-ho d'alguna manera, de donar-nos aquesta possibilitat de ser la prova pilot. La propera assemblea, que és a primers de juliol, presentarà això i si no passa res, que no sé si pot passar alguna cosa, igual pot passar alguna cosa, al final serem nosaltres els que tirarem endavant aquest projecte. On som? Doncs som il·lusionats, després de treballar des del 2015 per assolir l'objectiu, estem molt contents. El nostre somni està a punt de fer-se realitat. Veiem que s'acosta la possibilitat certa de començar a construir físicament Can 70. I sabem que tenim molta feina, moltíssima feina i molta responsabilitat, però també estem disposats a tirar-la endavant. En implicació i en tota la gent, que som uns 20 i alguna cosa, ara ho tancarem a la pròxima assemblea, disposats a això, a tirar-ho endavant com sigui. Com sigui no, bé, molt ben fet. L'Ajuntament de Barcelona i els seus tècnics ens han acompanyat, ens han escoltat, en moments han tingut paciència. La xarxa d'economia solidària i la Federació de Cooperatives van treballar per aconseguir aquest conveni a l'Ajuntament, que l'Ajuntament ho fes d'aquesta manera i després hi han treballat i han seguit participant, han estat controlant que tot anés d'aquesta manera. Sostre Cívic ens ha donat el suport des del començament fins ara i ara ens fa la confiança de demanar-nos o dir-nos que siguem aquest nucli impulsor en aquesta experiència pionera a Barcelona, responsabilitat per nosaltres i també per ells. I totes les persones com vosaltres, que alguns potser no tant, però molta gent que treballa, que se sent proper a aquest món del cooperativisme, de la cessió d'ús, i que compartim l'objectiu de transformar el model, passar d'un model de lloguer o de compra de casa a trobar una casa col·laborativa i que sigui una altra manera de fer, que entrem en una dinàmica que la gent pugui veure una altra manera de fer a l'hora d'escollir un habitatge. Ens heu donat escalzura al camí, compartim neguits, si potser algú també està en una situació que està treballant en una cosa d'aquestes, sabem els neguits que hi ha, els anhels, i esperem tenir un camí tots planer i tots aconseguir el que volem. I tenim una poesia final. La mujer vieja pone voz a las preguntas, a las preocupaciones, a los pensamientos de muchas mujeres de su edad. Los medita, los desmenuza y los proyecta en sociedad. La mujer vieja anuncia una nueva era. En el camino hacia un mundo más equilibrado, más completo. Conoce bien las raíces de este mundo. Sus pies firmes arraigan en él. Se expande y fecunda el horizonte. La mujer vieja es pionera, precursora, creadora de la danza que nos hará iguales, inventora de futuros, faro en el tránsito de lo posible a lo imprescindible. La mujer vieja, sentada en una esquina de la plaza, s'escribe i se presenta. La mujer vieja són els homes i les dones grans que encara estem fent tot això. No és només la dona, som tots. I moltes gràcies per haver-nos dedicat aquests moments aquesta bona estona. I si voleu fer alguna pregunta, estem a la vostra disposició. Perfecte, moltíssimes gràcies als dos. I ara, si us sembla, el que faríem és això, obrir aquesta ronda de preguntes o comentaris o aportacions, perquè al final vull dir que no té per què ser només preguntes, i si algú vol un comentari. I doncs sí, el sistema és aquest, podeu aixecar la mà o si no pel mateix xat, si algú vol participar i no sap com aixecar la mà, doncs que posi el seu nom o directament si algú vol escriure la pregunta i l'anem llegint.
Llavors, doncs, l'Àngeles ja s'ha atrevit i es tira a la piscina, per tant, endavant. T'has d'activar el micro, Àngeles. Sí, que no et sentim. Que en un altre... Ok, no, Ara, perfecte. Doncs deia que moltes gràcies per aquesta trobada i jo tinc moltes preguntes a Can 70 perquè les seguim contínuament. O sigui, que sapigueu que teniu aquí un grup que està muntant un cohabitatge sènior també i que tenim molt interès en saber com ho habéis treballat, les guies que esteu fent, etc. És a dir, que si algun dia esteu disposats a trobar-nos, es trobarem. Nosaltres portem solament un any treballant, encara que ja des de molt joves pensaven en això, i la pregunta és, intentaré concretar diverses preguntes. Una seria, vosaltres ja es coneixia abans? Enhorabuena por el solar que teniu ara ahí, ja ho sabia, que estava per allà, per Sarrià. Aquest solar és dret a superfície. Fins quants anys està aquest solar? I vosaltres habéis plantejat de ser una cooperativa sènior sociosanitària o sereu d'aquestes de serveis sociosanitària? I de moment res més. Ja et passo a les altres companyes que estan en el xat. Vale, perfecte. Agrupem preguntes perquè la Maria Helena ha escrit, que no sé si vols tu mateixa obrir micro, que no sé si... Que no sé si potser no pots. Sí, sí que veig que pots, a veure. Sí, però és que el meu català no és prou. Com vulguis, amb l'idioma que tu et sentis còmode. Bé, sí, és que jo vol formar part d'alguna d'aquestes cooperatives. Ara mateix jo em fa aquestes preguntes que ja m'ha dit des que era petita, perquè he crecido con els meus avis i per a mi és normal. Alguna vegada creixerem i serem grans. Doncs sí, m'agradaria invertir ara mateix, des d'ara, en alguna iniciativa cooperativa per alguns anys. Vale. Perfecte, doncs sí. Jaume, tu mateix. No, si no hi ha... Si de moment no hi ha més preguntes, no ho sé. Sí, perdona, és saber si la llista està oberta en aquesta, diguéssim, del terreny de la Via Augusta. De Can 70. O ja heu tancat? Sí, a veure, tu ets en Joan, oi? Joan i Cèlia, sí. Molt bé, Joan, m'apunto la pregunta i anem contestant de mica en mica. Vale, bueno, quan pugueu. Sí, home, sí. Perquè ja sé que n'hi ha molta gent i, bueno, i són coses que són... A veure, són... El projecte està molt bé i ja portem temps. El que passa que nosaltres estàvem buscant fer una cooperativa aquí al barri, al Poblenou, perquè, clar, no teníem la idea d'anar lluny. Clar, i això està a veure si trobem gent o com vosaltres per fer una cooperativa i proposar el projecte aquí al barri. I si no, tindrem que començar per alguna cosa, no sé. És clar, però aquest projecte, des de luego, és el que necessitem per la gent gran, per joves, per tots, perquè és una manera de viure una mica bé i més saludable, sostenible, i és el que hi ha. Ens tenim que habituar als canvis, però està molt bé aquest de Can 70 si la persona vol al barri, li agrada la zona i tal. Jo comprenc que això és, clar, són anys de lluita i de feina, però s'ha de fer. Però bueno, estem disposats. Els anys passen volant i estem amb això. Si amb vosaltres podem tenir ajuda i ens podeu, estem en contacte, que ja sé que és molt llarg, però ja ho farem per mail i ja està. Perfecte. Molt bé, Cèlia, gràcies. Crec que s'ha entès la pregunta. Doncs això, Jaume, Núria, endavant.
sé si vaig una mica per ordre i aneu matitzant tothom qui vulgui matitzar alguna cosa, perquè també hi ha altra gent de Can 70 que està aquí tenent la... I tu mateix, Isabel, així. L'Àngeles preguntava, o deia, que si ens coneixíem des d'abans. Clar, la gènesi d'un grup sempre té aquestes coses, que la idea surt d'un nucli normalment petit. A vegades és de gent que ja té una certa coneixença o gent que es troba per aquests interessos. En el nostre cas, a Cap 70, sí que hi havia una gent que tenia una certa coneixença entre ells, eren amics, i van començar a plantejar la idea. Coses com potser ens ha passat a molts de nosaltres, que es planteja la idea, però després no fructifica. Gent que diu, ui, no, encara no, allò que dèiem abans, o coses d'aquestes, però en aquest cas sí que va fructificar amb un nucli petit reduït. Fa 6 anys, em sembla que, no m'equivoco, si dic 6 anys, quasi exactament, o 6 i mig ara ja. Però aquest nucli va començar a fer alguna gestió, van intentar donar-se a conèixer, van anar buscant altra gent, fent córrer la idea, fins i tot van tenir contactes ja inicials amb l'Ajuntament i van anar a partir d'aquí trobant més gent, sobretot a partir de l'entrada a Sostre Cívic, que és una cooperativa àmplia, on la gent en pot ser soci, d'on també es van fent coneixences i es van creant grups, i per tant va ser a partir d'aquí i d'altres coneixences com aquest grup es va anar ampliant. Durant aquests anys s'ha anat ampliant de mica en mica. Can 70 té un procés d'acollida pactat entre els mateixos membres de Can 70. Com deia la Núria, ara som unes 20 i escaig de persones. I tots hem passat per aquest procés d'acollida, més o menys diferències per al temps en què hi hem estat, però tots hem passat per aquest procés d'acollida. I, per exemple, un exemple, dintre d'aquest procés d'acollida preveiem que les persones que entrin en el grup, que siguin admeses al grup, estiguin a dintre del grup durant 6 mesos en un període de prova, tant per la persona com per al grup en si mateix. Durant aquest temps ens donem la capacitat de, diguem-nos, poseu entre cometes, de provar-nos. I després d'aquest període s'integren en el grup. Per tant, ja fa temps que funciona això i ho anem fent així d'aquesta manera. En aquest moment, i responc de passada ja a la pregunta que feien en Joan i la Cèlia, nosaltres hem tancat aquest procés d'acollida absolutament i radicalment per una qüestió molt simple, perquè el conveni que l'Ajuntament ens ha provist que sigui signat, que Sostre Cívic ja ha signat, encara té serrells per acabar de definir qüestions que poden delimitar altres coses que potser nosaltres fins ara no hem delimitat o no hem previst, o vés a saber com serà. I, per tant, hem tancat absolutament la inclusió en el grup d'una forma directa i Sostre Cívic també ho ha fet. És a dir, Sostre Cívic no tanca la inclusió de les persones a dintre de Sostre Cívic, però de moment no deixa que passi ningú cap a dintre de Sostre Cívic fins que no hi hagi totes aquestes condicions acordades. Per tant, un suggeriment des del meu punt de vista, i suposo que en Isabel també estarà d'acord, que és un tècnic de Sostre Cívic, dirigiu-vos a Sostre Cívic o dirigiu-vos a qualsevol altra cooperativa, fundació o gent que estigui agrupada ja treballant per al cohabitatge o per al cohabitatge sènior o intergeneracional, és igual, cadascú tindrà la seva preferència. Dirigiu-vos-hi, poseu-vos en contacte, entreu-hi en relació i allà trobareu el rovell de l'ou, trobareu les persones. També hi trobareu a Can 70, esclar, tot i que en aquest moment només no hi pugueu entrar perquè estem en aquest impàs, que hem d'acabar de veure coses que ens proposa l'Ajuntament de Barcelona. M'explico una mica i per centrar una mica la qüestió. Quan l'Àngeles preguntava per al solar, si és en dret de superfície, sí, és un solar en dret de superfície. Això està dintre d'una promoció de 144 habitatges en règim de cessió d'ús, que la majoria són intergeneracionals i només el projecte que atorga a Sostre Cívic és per gent gran, que són, em sembla, uns 30 habitatges, si no recordo malament. Llavors, els altres són per intergeneracionals o per cohabitatges de qualsevol altre tipus. Sí que són en dret de superfície, és a dir, dret de la superfície, que no és el mateix que el que parlàvem de cessió d'ús. La cessió d'ús és quan ja hi hagi l'edifici fet, doncs el que els habitants d'aquest edifici hauran d'aportar per poder mantenir, pagar i tot plegat tot el que hi hagi aquí. Són dos conceptes que a vegades es confonen. El dret de superfície és l'Ajuntament cedeix el terreny
en aquest cas, Sostre Cívic a Can 70, es paga un cànon anual. Si no recordo malament, em sembla que és per 90 anys. 99. 99, veus? En aquest cas, 99. Com que jo no hi arribaré, ja m'havia despistat amb això. Doncs 99. Aleshores, i es paga un cànon per aquest terreny. Que quan s'acaba aquest període torna a la municipalitat amb tot el que hi ha construït a sobre. És a dir, l'Ajuntament no perd solars, com el que passava ara moltes vegades, que per afavorir el senyor Núñez i Navarro se li havia de donar, perdoneu, m'ha sortit un nom, se li havia de donar un solar perquè hi havia una altra cosa que s'havia d'arreglar i coses d'aquest tipus. No, no, això és de la municipalitat i seguirà sent-ho sempre. Els que estiguem a sobre visquent-hi només en tindrem l'ús durant aquests 99 anys i després els que hi hagin diran. És a dir, que ja en parlarem. I una tercera pregunta que feies, Àngels, era si volem ser una cooperativa sènior sociosanitària. Volem ser una cooperativa, el nom aquest potser no seria el que li posaríem, finalista. Volem arribar al final dels nostres dies com a casa nostra. Volem arribar-hi fins al final. Sabem que això és un tema complex, que l'hem estudiat, al fer la guia de cures l'hem estudiat i hem intentat endinsar-nos-hi, i és un tema que caldrà treballar molt més, no hi ha models massa treballats en aquest sentit, per tant, també volem liar-nos en aquesta qüestió i fins on puguem arribar. Òbviament, tal com deia la Núria quan explicava l'escala de cures, haurem de trobar la manera d'anar lligant tots els serveis que necessitem a partir del que nosaltres puguem aportar i així. Em sembla que també he contestat una mica a la Maria Elena, que deia vull formar part en castellà, Maria Elena, però em sembla que m'entens en català, oi? Si segueixo... No, sisplau, no canvies, perquè... Moltes gràcies. Això està molt bé, és fantàstic. Tu m'entens i jo també. Tu parla en castellà com vulguis. Doncs, Maria Elena, si vols, és el que he dit abans, per formar part d'aquest entramat, entra en contacte. Mira, aquí tens en Llavel de Sostre Cívic. Entra al web de Sostre Cívic, mira tot el que estan fent, mira tot el que estem fent. Jo també, i la Núria també som socis de Sostre Cívic. Per cert, tots els que estem a Can 70 som de Sostre Cívic. Tots. És una regla nostra que volem universalitzar-ho també per fer créixer el model, per estar en contacte amb altra gent. Per tant, poseu-vos en contacte amb aquestes xarxes. A través de la XES podeu trobar informació directament a Sostre Cívic. Entreu a la pàgina web sostrecivic.cat, si no recordo malament. Per tant, entreu-hi i endavant. Perdoneu que he monopolitzat això, però mira, m'ha anat sortint una cosa darrere l'altra. Digueu. Molt bé, a veure. Doncs, segona torn. Si no n'hi ha més paraules demanades, jo, Jaume, o al resta de Can 70, sí que he preguntat això de sociosanitària, si nosaltres també serem finalistes. Estem en el procés de convivència i buscant terrenys, que és supercomplicat, perquè no volem un terreny de HPO perquè nosaltres tenim casa i no ens sembla que estigui bé agafar un terreny, un solar públic, si nosaltres tenim casa, encara que alguns se l'han de vendre. No, me refereixo a si al ser sociosanitària, que dones uns serveis, té un tractament legal en ayudas o impostos diferents. Nosotros no lo tenim molt clar perquè hem preguntat a la Generalitat i la Generalitat ens va dir que els serveis sociosanitaris no contemplen l'habitatge. I lanzo aquí aquesta pregunta per si algú ho sap, perquè estem donant voltes i ningú troba la solució. O sigui que jo sé que vosaltres seréis, per la vostra guia que tenim, és una cooperativa sènior de serveis, no? O alguna cosa així. O mixta, no? Sí, però d'alguna manera no volem institucionalitzar-ho. Abans, entre tot això, vam anar a veure, per exemple, els de Convivir a Cuenca i ens vam trobar que al final, per obtenir aquestes ajudes i tal, havien acabat sent com una mena de residència, havien introduït molts serveis i la manera en com ho volien fer. I clar, nosaltres d'alguna manera ja veurem al final com podem, vull dir, sincerament. Però volem escapar-nos de que sembli una institució. Quan diem que no volem que sigui una residència és que no volem que tingui aquest caire
I és complicadíssim perquè no hi ha legislació. Vull dir, fa com 3 o 4 anys, un dia ens van dir senzillament que és que per habitatge de cap manera no podíem anar i que teníem que anar a una altra mena de sòl perquè no encaixàvem. Aquest que estem ara és públic i és lliure i, per tant, no tenim aquest problema. Però sí, que no hi ha legislació i és una de les coses que també per exemple, també hi ha agrupacions, diguem, a les Espanyes que també intenten incidir políticament per això, per intentar tenir una legislació que ens salvaguardi una mica perquè estem una mica en tierra de nadie. Hi ha comunitats com Astúries, per exemple, que ha posat el títol no, és que ara no em surt la paraula, que eren cases col·laboratives, tal i qual, i ha posat una sèrie de característiques i bé, ha obert una mica una porta, però estem molt coixos en aquest tema. Sí, jo crec que, i per mirar de respondre a l'Àngeles, crec que són diferents esferes o diferents mons o diferents nivells i que alguns poden tenir relació, però crec que és important tenir-los separats. Per mi un és quin és el model de convivència o model de cures o model de serveis assistits que vulguem tenir, que això és un món i, per tant, i aquí sí que jo crec que pertany més a vosaltres com a grup, i dic a vosaltres, a cadascun dels grups que vulgueu. L'altre és quina és la normativa sectorial que regeix sobre un territori concret, i en aquest cas és competència autonòmica, però és possible que depèn de com pogués haver-hi en algun altre. I llavors aquesta normativa fixarà sobretot ajudes i subsidis que puguin haver-hi, fixarà també mínims d'equipaments que requeriran, és a dir, si cal tenir un conserge o no, si les dimensions moviment de l'ascensor són d'una manera o una altra, però fixa't que són coses diferents. Tu pots tenir un model de convivència X i que la normativa sigui d'una manera o d'una altra. I que, òbviament, han de tenir una certa relació, però que tenen que estar separades. I l'altra, que és quin és el marc societari que tu tens. Si al final ets una empresa amb ànim de lucre, o ets una cooperativa d'habitatge, o ets una cooperativa de treballadores, és a dir, persones professionals que volen treballar atenent a la bellesa i que, òbviament, després tindran socis que en aquest fan ús. Però, i en el cas concret de Can 70 Sostre Cívic, el que som és una cooperativa d'habitatge i de serveis. És una cooperativa mixta. Que, per tant, la principal activitat cooperativitzada és això, el que serien els habitatges i els serveis associats a l'habitatge. Sí, gràcies. Nosaltres serem com Can 70, ho tenim claríssim. Una cooperativa d'habitatge sènior, com vosaltres, mixta, d'habitatge i serveis. El que passa és que em van parlar d'això de serveis d'una cooperativa sociosanitària i llavors estaven mirant si nosaltres podíem entrar. És veritat que necessitem unes regles com el conserge, etc., però el que no volem és que la Generalitat se fiqui. I llavors he entengut, per el que ha dit Núria, que d'alguna manera si entres en aquest sistema de sociosanitari te institucionalitzes, no? I que potser ja la IN té ahí coses a dir, bueno, pues aquesta persona pot entrar, no pot entrar, o sigui, com una residència. I nosaltres no volem això. I per això he preguntat aquesta pregunta a veure si s'aclarim una mica, però crec que ja l'hem descartat.